Ara, quan vinga els Reis, ne faré 90. En casa quanta gent vivíeu? Pues vivíem, som 3 germans, mon pare i ma mare, i un tio que li deien Salvoret, que era el padrí, germà de ma mare. Tota la vida he viscut allà. Jo sé que vaig néixer en el 35 i sé que el meu germà Pepe, que era el major, tenia 5 anys més que jo. Després estava Santiago, que ne tenia 3 més que jo. Després anava jo. I l'últim de tots era el meu Vicente, que jo tenia 10 anys més que ell. Que encara me'n recorde. Que jo anava a costura i encara no tenia l'edat que em va treure. Em va dir que quedara a casa perquè havia de tindre el xiquet i ella havia de fer els rollos. I jo, el que ella em va dir, em vaig quedar a casa tinguent el xiquet. I jo l'arreglava el xiquet fins que ma mare d'això. I com resulta que la mestra veia que jo m'ho sabia tot i ja fallava molts dies sense anar, doncs es va preguntar a les demés, diu, i es va dir a les xiquetes que l'acompanyaren a la seva casa. Penses que ella no es preocupava. Claro. Però de mi sí, perquè diu que m'ho sabia tot. I quan li ho va dir a ma mare, Santa Maria, és una llàstima que la seva xiqueta no viva. I ella va dir, i jo què tinc que fer, doña Carmen? Si ella té que tindre el xiquet per a jo fer els rollos. Així que... I els rollos què eren? Els rollos pues, era una farina de dacsa. I en un llibrell grandot, un llibrellot, pues allí teníem un sedàs, que era una cosa així redona, baix tenia tela d'eixa mosquitera. Sí. I teníem, era com una escaleta que ho posaves damunt per aguantar el sedàs. Que el sedàs ja t'ho va dir l'òpera, no? Sí, jo crec que l'ha vist. Pues això. I pues, la farina la tenien que cendre perquè si hi havia alguna pallofueta o algo, baix en el llibrell es quedava bé. I això, com quedaven els sedars, després ho tiràvem, saps? Sí. I allí, pues, la farina, pesàvem la que volíem, no? I després, pues, també, havies de crompar la levadura i segons el que fes, posaves la levadura i ho deixaves, quan ho passaves ben passadet, ho deixaves fer bo. Fèiem una cosa així redona, tot en un bolit. I després damunt li feia una creueta i quan estava la creueta eixa infladeta i tapadeta és que ja estava bo. I entonces pues havies de fer els pans i els reparties i ho posaves en una posteta i ho duies al forn. Antes no ho coïen en casa, coïen en el forn. I allí el forner que estava sempre a la fornera, pues te ho posava, i fent unes ratlletes per els pans. Sí. I quan estava bo, doncs ja ho sabies, es quedava bé el pa. Allí anàvem tots, doncs ma mare, mon pare i mon tio, i això eren els majors. Qui treballava, doncs mon pare anava al bancal i cuidava les terres
allí feia de tot, fent tomàquets, albergines, fesols, fent de tot, saps? I el tio Salvoret també anava al bancal? El tio Salvoret, clar que era, ell tenia en la quadra, que ara és una cotxera, Sí. allí tenia l'aqueta que deia ell. I en l'aqueta anava a tots els puestos i llauraven els bancals. Posaven l'animal i li posaven una cosa així que era en 2 palos i a la punta tenia no sé què, però era així llarg i ahí tenia la punteta, saps? I les faenes de casa qui les feia? Qui les feia, doncs qui les havia de fer sempre ma mare. Quan I els teus- que vaig ser jo més padrina també li ajudava. I els teus germans, quan eren xicotets i tot això, feien feina en casa o acompanyaven a ton pare? Ells anaven a fer caixes a casa Cabellos. Caixes, en això es guanyaven els dinerets. I a quina edat anaven? No ho saps. De ben xicotets? D'escola se naixien tots els 14 anys, Sí. saps? I en acabant, doncs això. Primer ajudaven al pare el que fora, al bancal, i després pues, van anar allí a fer caixes. I allí feien caixes i en això es guanyaven la peseta. Que les caixes pues, eren de material, Sí. eren de mimbre, i primer feien el cul, feien així, uns trossos de... i després ho feien. I després passaven així, anaven pegant voltes fins que estava ple un altre material, saps? I després posaven els palos i en una d'això que ho tenien ja preparat de canya, ho teixien. Uno sí, uno no, uno sí, uno no, uno sí, uno no, fins que arribaven dalt. I als costats portaven 2 palos i dalt de tot fent una enceta i una altra enceta. Sí. I el mimbre ho rollava. Jo me'n recordo que mon pare un dia em va dir a mi: Vicentina, avui com els xicons van a fer caixes, avui m'ajudaràs tu a sembrar les querelles? Jo dic, el que vostè me mane. I vaig anar, diu, mira, diu, el pare fa la regaoreta, diu, i les querelles estaven ja talladetes. Les tallaven per la meitat i feien així una creueta, saps? Sí. I diu, les tens que posar cap a cavall, totes, i una, diu que tinguin la mateixa distància, i una altra i així. Diu, i damunt, així està el tema, agarres el cabasset este, l'omplis de pet i vas escampant-ho per tot, per tot. I li ho vaig ajudar i quan va acabar diu, molt bé que ho has fet, Vicentina. Has fet tanta feina com els teus germans feien. Claro. I allò era el dia l'horto de culata. I el tio Salvoret ne tenia un altre que es deia l'horto a les Parres. Casa era igual de llarga, Sí. igual de llarga. I teníem pues, pel corral gallines, saps? I allí teníem el raconet, on estava, que tu ho has vist un jardinet. Allí n'hi havia un pou i quan volíem aigua l'havíem de pouar i treure-la. Agarreu l'aigua del pou de casa o anàveu a un altre puesto per aigua? Del pou era per a fer les faenes. I per beure estava la font dels 4 xorros, que sí que saps on està. Sí, sí. I mon pare sé que es posava 2 canterets, agarrava un cabasset d'ixos de veremar que deia ell, i allí pues, posava els 2 cànters i es negava perquè no pogueren caure. I anava a la font dels 4 xorros i omplia els canterets. I a mi a voltes em feia, tu agarra la botelleta. Agarrava la botella, l'omplia i la portava. Claro. Saps?
Ixa era l'auia per beure. L'altra del pou la posàvem al dinar, l'escuràvem perquè s'havia de bullir per si tenia algun microbi o algo. I com era la teua relació amb els teus pares? Molt bé. Eren carinyosos? Ui, ja ho crec. No sabien què fer-se i una xiqueta soles que tenien, lo de més tot eren xics. Entonces, eren diferents al tratar-te a tu que al tratar als teus germans. No, però que en fem molt de cas tots. Claro. I quan fem-ho, que havien de fer un caldero o algo, sempre s'encarregava el tio Salvoret. El tio Salvoret, en el corral, encenien el foc i ell era el que el feia. Si era poquets, era un calderet. Així, I allí en casa teníem carbonets de llenya. Sí. Que això es feia de les vares de vinya. I en això, pues, fent a la vora el foc. Ho encenien i havies d'anar posant tot retonet i tindre cuidado perquè no... I tenien conills. Si tenies una que es desaguantara, jo moltes les aguantava ma mare. I si no tenies a ningú, el lligaves de les cametes i a les anses de la porta, allí el penjaven i el pelaven. Llevaves els orells i el que era bo ho deixaves allí i ho rentaves. I com dormíeu? Vull dir, teníeu cada un quarto o com? Pues, mon pare i ma mare tenien el seu quarto, l'habitació de matrimoni. I el tio Salvoret també tenia el seu quarto. I allí, en l'habitació del costat, pues, dormia els altres germans, saps? I jo en la mateixa habitació de mon pare i ma mare, allí me van posar un llitet i allí al costat dormia. A l'hospital només vaig anar que jo vaig tindre una bessona en ells, però de més en ningú. La bessona van arribar a casa els dos? No van arribar-hi a ningú. A ningú? Els dos es van quedar ahí. I el metge, com era, quan tu eres xicoteta? Tenia un metge en el poble o com era? Un metge, que li diuen Don Rodolfo. Alguna vacuna posaven, jo me'n recordo, sí. En el metge o en escola? En escola. I vos la ficaven allí a tots? Sí. I quines eren les malalties més comuns? Allí pues era la pallada, Sí. la grip. Si algun xiquet tenia alguna discapacitat, per exemple, que no parlava, no sé, que algo no estava bé... No ho sé, a mi me van néixer tots bé. I les bessones que van néixer antes d'hora, saps? Sí. No sé si devien ser mesos, en fi. I com van néixer antes d'hora, pues no es van poder salvar. Encara que es vaig portar allí a l'hospital. I jo estava allí gitat i ells estaven en una d'això d'aixes que posen allí dins, una incubadora. Sí. Bé. Com vau anar en tren? Vam anar, entonces ja n'hi havia un altre metge que li diuen Salvador i mos va acompanyar en el cotxe a València. Quan vaig estar allí tots els dies sense vindre més perquè jo no estava tampoc bé. Claro. Així és que allí gitat vaig estar fins que vaig estar bé. Quan vaig estar ja bé, que ja me van donar l'alta, és quan se'm van vindre l'abuelo i jo en el tren a casa. Quantes menjades feu al dia? Quantes menjars, lo normal, almorzar, dinar i sopar. I berenar, pues,
lo que ma mare mos feia, potser, mare, jo vull berenar, i mos feia una rosqueta de panol i sal. Jo vull sobrassar, i per la sobrassar, perquè fos sobrassar, era roget, posava pebre roig, però sobrassar no n'hi havia. Ja. Jo, quan eren xocotets, me'n recorde que ma mare agarrava la ferrà grandota que anava a llevar i posava olla calenteta i mos llevava primer un, després l'altre, després l'altre. I en una ruixadora que tenia posava l'olla i la tirava per dalt del cap, mos rentava en la ruixadora. Això era la dutxa. Sí. I els pañals i les compreses i tot això com era? Com eren? No eren, eren per llevar-los en el llevador i ben llevats i després aprofitar-los, no eren per tirar-los igual que fan ara. Eren teles? Anaven al llevador i en el llevador n'hi havia 3 bases. La primera i la segona eren per a les dones i per la roba bona. I la tercera era per els panyalets i xos i tot això. Ho ensabonaven i ho posaven perquè se n'anara al roble. Allí fora hi havia la baixauret que estaven posant i allí ho ensabonaven i ho posaven un ratet al sol i se n'anava a la broma. Perquè no ho posaven ni en l'equip. I en l'escola anàveu xiquets i xiquetes separats? Separats. No s'enjunteu al pati ni a res? Els xiquets anaven en una altra escola que estava en un altre costat. I les xiquetes estaven... Els xiquets anaven en una escola que tenien mestre. I li dien Don Vicente. I nosaltres teníem la mestra que li dien Dona Carmen. I com eren les classes? I tu te'n recordes si totes les xiquetes que anaven amb tu a escola tenien la teua edat o eren més xicotetes o més majors? N'hi havia de molts tamanys. I després, conforme sabia la mestra, anava classificant-les. I després estaven en un quartet que n'hi havia allí, a banda, hi entraven i eixes eren ja les que menys sabien, saps? Sí. Les que llegien, la cartilla. Sí. I anaven augmentant, conforme anaven. Claro. I a tu una escola què t'ensenyaven? Havies d'anar on estava la mestra, agarrar el llibre i al costat d'ella llegir una lliçó, el que ella el diguera, que ella diguera. Si ho havies llegit bé o mal, això, saps? I després fem sumes i restes i problemes, saps? Conforme anàvem fent i se ho sabien, anava ella el que tenia classificant-te i posant-te. I que me'n recorda que ella estava allí al mig i a aquest costat estaven les que més sabien. Es deien les de primera. I després a l'altre costat les de segon. I a aquest costat estaven les de tercera. I estàveu totes en la mateixa classe? En la mateixa però a grupos. Sí. Així anaven. I geografia i tot això també donaeu? Què? Geografia i tot això també donaeu? Que tu els límits d'Espanya i tot te ho saps? Sí, això sí. I el dia, quan te'l tocava a tu, Vicenta, coge el puntero i a senyalar. I senyalàvem tot el mapa d'Espanya i tot el que ella mos deia. I com vos trataven els professors? Bueno, la mestra, com vos tratava? A mi molt bé, jo ja t'ho he dit. Sí. Molt bé. Tu per escola què portaves?
Què? Tu per escola què portaves? Quin material portaves? Ah, jo me'n recordo que en un bolset que me va comprar mon pare de madera i tenia també un estuig en els colorets. Les matemàtiques eren això, fer-ho la llibreta. Sí. Fer-ho la llibreta, sumes, restes, i després ensenyàvem a dividir. Allí també t'ensenyava per la vesprada, que hi havia més temps, això, a bordar, a fer bailica, a de tot. Allí s'ensenyaven de tot. Per matí una cosa i per la vesprada doncs l'altre. La teua família participava en escola? Me referís, a voltes anava a escola a fer activitats o algo? O tu no te'n recordes que mai t'acompanyaren a escola o... Anava jo soles en el bolset. I quan venia l'hivern, com allí no hi havia calefacció ni res, jo sé que mon pare em va fer un potet d'atún que era així redonet, que l'havia dit a la tendera o algo que li la guardara, i li va posar una enceta dalt, una madereta per quan jo ho agarrara, un vassonet, res de madereta, pues no em cremara. I antes d'anar-me'n em posava brasetes en el potet perquè estiguera calenteta. Quan anava a costurar, això sí, de lo més antic, que quan anàvem així fem la hora de salida acaba de tocar. Adiós, madre querida, adiós, madre querida, nos vamos a marchar. Y el niño perezoso muy triste vivirá, pero será dichoso el que trabajará. A mi m'agradava, però jo, clar que m'agradaria, però ara ja sé que ja no. Ja. A mi m'agradava, ja ho crec. A mi m'agradava fer les labors també de casa. Sí. I jo, pues, me ho vaig ensenyar tot lo de casa i després, com m'agradava també ensenyar-me a cosir, també anava allí a casa una modista a que m'ensenyara, que ensenyava. Claro. Pagar-li, però t'ensenyava. Ah, jo primer vaig anar a Casa Cabellos. Allí estava i era també que n'hi havia una que era ordidora i em va ensenyar a què jugàvem. I a on jugueu, en casa o jugàveu fora? Fora no hi sortíem. Anàvem tot el mes a casa una amiga que estava allí 4 passes més amunt, que sa mare també era així, que no li sabia mal que anàrem, perquè hi havia mares que no volien que anàrem perquè no s'ho tocaren, ni s'ho aviscaren. Sa mare d'aquella, que li dien la meva amiga Luz, no li sabia mal, ni la meva, pues tampoc. I jugàvem això, que ja t'ho he contat a voltes, que es quedava al teu costat una cadira buida i tots rodant se sentaven els demés i posaven noms. L'1, el 2, el 3, dels que estaven allí. I tu, pues, a la que li se quedava la cadira, dius, a mi derecha el número que volies, triaves i se sentava allí. Després li se quedava un altre buit i aquell que hi ha a mi derecha, tal, i així n'anava per tota la taula, saps? Així n'anàvem jugant antes. Jo, joguets, tenia poca cosa, per què t'he de dir. Jo me'n recordo, si anava fora algú, sempre me portaven coses. El tio Pepe, que va anar a la fira, i diu, a la meva germaneta me va portar 2 botiguetes,
Una que formava una caseta vernissaeta Sí. i una altra era de d'oliva en una enceta. I tu alguna volta has jugat en la teua família? Tots junts a algo? Se sentàvem allí i dient coses, un sol, l'altre jo, però mira, coses pues, per passar el rato, Claro. i se dia. I quedeu soles les xiquetes o també xiquets? També n'hi havia xiquets. I com es coneixíeu, si a l'escola no anàveu junts? No, però després es coneixien per allí i quedàvem que serien amics. Pues amics, me'n recorde que uno encara era Bernardo, que era el més guapet. i el més xulet. I va vindre a veure'm. I tu com vas conèixer al abuelo? No cregués que l'havia conegut antes així com els meus amics i això mos veiem. Pues un dia vam quedar que aniríem, era per Carnaval, a menjar-se la bola, no sé, al camp. I allí estava. I vaig ir en un gorro, quan van eixir tots els que anaven d'homes allí davant de nosaltres a ballar, i ell cantava «Ponte el gorro per Manolito, póntelo, me lo pongo de costado, sí senyor». I ese dia el vaig conèixer. I des d'aquest dia que mos vam fer amics, pues que tindria 14 anys. I a quina edat te vas casar? I als 20 anys. I quan vau tindre els primers bebès? A l'any següent encara faltava nosaltres es vam casar en setembre, pues va néixer encara en agost, quan anàvem a ballar. Primer anàvem dos xiques soles i anàvem al cine verano. Tots els hi festejava ni res. Estàvem ballant la meva amiga i jo, i eren dos a traure-nos. I nosaltres els xiquetes, quan es veiem, diguem «Ai, que lletjos, no ballem!» Pues no vam ballar. Encara me'n recorde d'uno que era amic del tio Pepe, que a voltes em feia a mi la pamplina. Jo feia, mira l'abuelo ese, perquè tenia 5 anys més que jo. I després es veu que al veure que em vaig posar a festejar el uno, Encara més major que ell. pues es va arrimar, un dia que estava jo a la porta es va arrimar a parlar a mi. I sa mare, que vivia 3 cases més pa amunt, des d'allí fa. Emilio, que m'he sentit ja fa Joaquinet. No tornes parlant amb ella, que Joaquinet s'enfadarà. Vull dir, tu i el abuelo festejant anàveu a soles, pa ací, pa allà. Anàvem però de dia. Sí. De nit no, anàvem a cada puesto. Quan era hora de sopar a casa, I on anàveu? O què fèieu? pues passejant per ahir per la carretera, per els ponts. Encara me'n recorde que n'hi havia una quadrilla que a lo primer que mos va veure, que mos ven fent i ja veuràs. I tornem a passar. I jo dic, a aquestes les apanye jo. I quan tornen a arribar-se jo, antes que ells, ja no ho van fer més. Es veu que diuen, mira, Vicenteta, en un tan major, quants ajuntàvem? A lo millor tenien una muntonada d'axa que es havia collit del bancal i allí les posaven en el racó de casa i anàvem tots pelant-les. Ja veus, això era l'ajuntar, Sí. pelant les espigues.
I a la que li eixia unes figues roges, tenia res a besar a la que li volguera, si tu no t'amagaves. I el tio Santiago ese dia se'n va anar corrent a besar a la tia Carmen. I la va veure i ja va seguir en ella. Que